El pressupost global de l'Ajuntament d'Alzira per a 2018 supera els 38.200.000 euros, el que suposa un increment del 0,94% respecte a l'any 2017. L'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, i el regidor d'Hisenda, Albert Furió, han sigut els encarregats de presentar-lo en roda de premsa. El pressupost del 2018 és un pressupost real, transparent, i és un pressupost per a seguir avançant. Este pressupost i la gestió econòmica de l'Ajuntament és respectuosa en tot moment en el marc legal, en la legalitat. Complís la regla de gasto i també complís la estabilitat pressupostària. Segons han explicat Gómez i Furió, hi ha cinc pilars fonamentals a destacar d'aquest pressupost. El primer, la priorització de les polítiques socials i l'ocupació amb un increment en les partides del 4,24% i del 8,60% respectivament. El segon, les rebaixes fiscals. Que ningú clave per al mig la regulació catastral del senyor Montoro. Val? Que ningú diga això perquè no és nostre. Nosaltres, la nostra política fiscal suposa que anem a rebaixar l'IBI un 2% a tots els rebuts, a tots els rebuts. N'hi ha bonificacions per contratació indefinida, tant en l'impost d'activitats econòmiques com en l'IBI. Després també, i molt important, s'ha eliminat la taxa de FEM d'activitats econòmiques, el qual, pues, evidentment, pues, a tots els autònoms i xicotetes empreses beneficiarà este 2018 d'una forma significativa. La tercera línia a destacar per a l'equip de govern és la reducció del deute en 225.000 euros respecte al pressupost de 2017. L'equip de govern entrarem en un deute superior als 16 milions d'euros i a finals del 2017 ens trobem en un saldo que només devem 10 milions d'euros. És significatiu. El baix endeutament és històric també, este baix endeutament d'aquest ajuntament. En quart lloc, les inversions, per a les quals l'equip de govern contempla 1.400.000 euros, 250.000 euros menys que el passat any. Les inversions, el global que de moment n'hi ha és 1.400.000 euros. Capítol 6. Val? Del capítol 6, que són les inversions. Però també dir-vos que moltes de les projectes estan a 100 euros. Per què? Perquè aquestes partides seran ampliables. Quan podrem ampliar aquestes partides? Pues fent inversions financerament sostenibles. La majoria d'elles són inversions financerament sostenibles, però clar, haurem d'esperar a la liquidació del pressupost, que això se produirà pues, entre l'última setmana de febrer i la primera de març. Quan tinguem la liquidació del pressupost, pues, ja a continuació decidirem ja el destí del tema de les inversions, a banda que també el primer trimestre d'enguany se farà també una consulta ciutadana. I en cinquè lloc, l'alcalde i el regidor d'Hisenda han destacat l'increment de la dotació econòmica en diferents delegacions. Com pugui ser cultura, educació, esports, serveis públics, participació, seguretat i medi ambient i agricultura. Després de l'experiència del 2017, en les quals els projectes i activitats d'aquestes delegacions s'han vist d'alguna forma resoltes amb modificacions pressupostàries, sí que sabem on són les partides que hem de dedicar a activitats i projectes d'aquestes delegacions. Respecte als ingressos, la recaptació d'impostos ascendeix a 18.400.000 euros, suposant el 48% dels ingressos totals. Pel que fa al capítol de despeses, el personal representa el 46% amb un total de 17.600.000 euros. L'augment en 800.000 euros respecte a l'any 2017 és a causa, segons el govern municipal, a l'increment de l'1,5% a tota la plantilla, segons el pressupost general de l'Estat, la creació de la figura dels gestors i gestores que equiparen administratius amb auxiliars, garantir i consolidar l'equip d'atenció de serveis socials i la creació de la brigada forestal.